Hola Mar, com t'agradaria presentar-te? Com m'agradaria presentar-me? Com una dona que viu en VIH. I quines paraules fas servir normalment per parlar de tu, per parlar de la teva identitat, per parlar de la teva història? Paraules que acostumis a fer servir. Supervivència, drets, qualitat de vida, el que és, a banda dels nous tractaments, doncs crec que ja és hora que arribi la vacuna o el que és la curació de la malaltia i sobretot suport, perquè conforme han anat passant els anys ja no eren aquelles necessitats de fer l'acompanyament a persones amb efectes secundaris superbèsties en el seu cos, vull dir que físicament estaven molt febles i tal, sinó d'anar afegint els anys a viure amb VIH. Molt bé. Parlem de viure amb el VIH. Quan vas saber que vivies amb el VIH, et van donar el diagnòstic, com va ser aquell moment? Doncs jo estava en una situació, com moltes persones en aquells anys de drogodependència, no? I crec que el meu cap estava en un altre lloc. No va ser com tenir la sensació de que potser seria una manera d'anar-me'n d'una altra forma que no fos en consum de drogues. A mi el que em sobta també que ja quan vaig rebre el diagnòstic i recordo aquella frase que li vaig dir a la doctora, que li vaig dir mejoras, me muero antes, no sé, estava en una situació molt vulnerable i molt delicada en aquell moment. Quin impacte creus que va tenir el teu diagnòstic a la teva vida? L'impacte, jo, més que perquè hi havia moltíssimes persones al meu voltant que s'estaven morint, no? A mi em va impactar més el tractament amb el AZT. Em feia més por l'AZT que no la sida, vull dir, va ser com una sensació com de si em prenc això em moriré, no? I vaig estar molts anys sense prendre medicació. I pel que fa al teu entorn, quin impacte va tenir el teu entorn? Amb l'entorn familiar tinc una anècdota que moltes vegades l'explico. La meva família és andalusa, no? I clar, jo vaig arribar a casa i li vaig dir a ma mare, mira mama, que m'han diagnosticat el sida i tal i qual. Que a ma mare li va canviar la cara, però de seguida es va com refer, em va dir no te preocupes, hija mía, que eso te lo quito yo con buenos potajes. Clar, no anava del tot mal encertada amb el tema de la nutrició, però no em van ni, vull dir, rentar els coberts amb llegiu, ni em van deixar de dinar a part ni res, vull dir, va ser com, bueno. I pel que fa al teu cos? El meu cos va fer molts canvis amb els tractaments i he patit moltes lipoatròfies, lipodistròfies i les solucions van ser una mica com parxes, no? Hi ha molta gent que les reconstruccions facials li van anar molt bé, però a mi amb els anys em va infectar, vaig passar per quiròfan i tal, i va ser això, els efectes de les medicacions potser crec que ens han fet molt mal. I com ha canviat la teva relació amb el VIH al llarg del temps? Doncs al principi era com estar superatenta, sobretot que no et passin ni 5 minuts de la medicació, però després ja és com que és algo com que jo ja vaig integrar, no? Després
de tants anys, no? I, bueno, puc dir que tenim una relació cordial, no? A dia d'avui. Ara, Marc, parlem de l'etapa més dura de la SIDA. Com recordes aquells anys, els 80, els 90 i al principi del 2000? Quins records tens? Bueno, tinc records de mort i malalties i càncer i sobretot les feines que vam fer a nosaltres, no? Les persones que en aquell moment també estaven vinculades a associacions, d'aprendre a fer el teu propi dol, el dol dels altres i tal, no? I estava tot com enfocat a, bueno, m'acomiado, no sé què, tal, no? Era com fer com un dol, no? Encara, i després, de cop i volta, arribava la targa, no sé què, i dius, hòstia, doncs mira que ara que no ens morirem, no? I jo recordo també que jo de seguida em vaig fer com unes petites formacions i vaig començar a buscar feina, perquè dic, bueno, si no em moro, algú tindré que fer i cotitzar, no? Perquè... I en aquell moment vam perdre, no?, a moltes persones volgudes, no?, i estimades. Sí. Com ho vas viure? Jo és que crec que no em va donar temps com de pair-ho ni de reflexionar-ho, perquè era com una persona darrere l'altra. I a banda d'això també va coincidir amb els anys potser més durs de l'heroïna, no? Que hi havia moltíssima gent que es moria per sobredosis d'heroïna, no? I, bueno, sí que hi ha moments que amb el memorial o quan donen alguna data, no? A la jornada aquesta del CaixaForum, que a mi em va impactar molt, si no ho recordo malament, no em vull equivocar, que van dir que va sobreviure un 40% de les persones que van diagnosticar la SIDA en aquells anys, no? I bueno, és un dol que va ser com corrents i crec que, bueno, que era una mica com a marxa forçada, no? I tu quines estratègies vas utilitzar, vas fer servir per resistir i d'alguna manera per seguir tirant endavant? Mira, sobretot l'estar envoltada en grup de dones, que per nosaltres ha sigut superimportant. No callar-me i no a les consultes. Vull dir, perquè arriba un moment que aprendre això, tal i qual, no és que em cau malament, que si vomito, que no sé què, no. Vull dir, ja arriba un moment que l'experiència et dona no d'exigir tampoc, no? Però com de dir, bueno, a veure, quin ventall tenim aquí, quins canvis podem fer i tal, no? I vull dir, amb molta educació, no cal tampoc, no, posar-te ja a cridar, i també com fer amb el teu metge una complicitat, no? Perquè, clar, si tu tens un metge que et proposa i no t'imposa, no? De dir, bueno, que et sembla que no sé què, doncs és molt millor que no que et digui, no, és que això t'ho has d'aprendre perquè si no, perdone, no? Anem a negociar una mica la situació. Ara, Marc, parlarem de l'estigma, de la discriminació i de les xarxes d'alguna manera que s'han creat. Com has viscut tu l'estigma o també la discriminació pel VIH? Doncs, a veure, mare meva, és que els anys que ens vam infectar era dir, no? Que clar, perquè no deies tengo VIH i la paraula SIDA era com si fos una bomba, no? I després de pràcticament 30 anys o més de 30 anys, a mi em sobta molt i em crida molt l'atenció que hi hagin informacions dels anys 80 encara, no? Però, o sigui, no ho entenc, no? És com... I sempre com
educant. Jo no em canso, com de... Un dia que vaig agafar un taxi, que anava també a fer una gravació, i el senyor que volia saber em va preguntar «Ay, ¿dónde va?» y tal. Digo, bueno, pues a grabar una pieza pues para el VIH. Digo, el SIDA, digo, no, es que no es lo mismo. I clar, totes històries a mi, doncs a mi no em costa res, no?, explicar diferències i tal, però jo veig que hi ha molts que van molt perduts encara. I pel fet de ser dona? Bueno, pel fet de ser dona és com... Jo crec que amb els homes també, no?, amb tots els col·lectius, no?, d'aquesta frase tan contundent de algo habrás hecho y tú te lo has buscado y tal i qual. Però al ser dona hi ha com una... Les dones, si no som dones joves, doncs estem com a part de la sexualitat, de les relacions i tal, no? I el fet de ser dona et fa culpable. Et fa culpable amb un masclisme que està molt expandit i tal, no? I el ser dona jo crec que també és... Bueno, ets dona, ets mare, ets cuidadora i no sé, hi ha casos també d'alguna persona que ha anat a cuidar alguna de les nostres famílies grans i que ha marxat quan han sabut que en aquella casa hi havia VIH, i no fa tant em van explicar també que hi havia una senyora que cuidava un senyor amb VIH que era gran i que van anar a una associació a dir que aquest senyor l'havia contagiado el VIH. I dic, a ver, por favor, això no s'agafa per cap... O sigui, amb aquestes coses, no?, que dius, ostres, que fort, no? I en aquest temps, quines xarxes de suport vas trobar en aquell moment i quines has participat tu a crear o quines has creat, has participat a la creació de xarxes? Les que jo, quan vaig aterrar l'any 97 o així, era actuar del carrer Gomis. Després a Creació Positiva i quan feien també allà al Palau Robert, que us vaig conèixer vosaltres a Gais Positius, després a Creació Positiva i després l'any 2018 vam crear amb persones que ja portem molts anys visquent amb VIH, vam crear un col·lectiu que es diu Supervivents i anem fent feinetes així una mica amb incidència política i recordant que som aquí. Mar, ara parlarem de l'activisme, de la memòria i del llegat, que d'alguna manera deixem. Explica'ns una mica, ho has dit ara, però la teva participació en aquests moviments i associacions que has anomenat, d'alguna manera, com t'has sentit, que creies que eren necessàries? Què ens explicaries d'aquesta història que ens acabes d'explicar? Doncs, a banda d'estar amb associacions o amb entitats relacionades amb el VIH, sí que, tant com jo com companys de Supervivents, hem fet altres tasques o altres coses que podien ser teatre, sobretot la improvisació, que és com molt alliberador. I sí que hem fet contactes i xarxes amb altres tipus de... en xamfrà, per exemple, no sé, altres tipus que no sigui relacionat directament amb el VIH i hem compartit amb altres persones que crec també que aquest intercanvi també ens nutreix a tots. I d'alguna manera, què t'agradaria o què voldries que les generacions futures sàpiguen d'alguna manera del que has viscut, del que hem viscut en general, les persones amb VIH? Doncs que, sobretot, enfocar-ho amb l'estigma, el per què, no? O sigui, quan algú és desconegut i diferent, és dolent, no? Sembla com que hòstia, no, I que,
que ens diu molt com a societat, no? Ens diu molt com tractem els altres o com fem una sentència amb informació zero o perquè no és ben vist, o és com les persones que viuen al carrer o malalties mentals, no? Com si no sabem res, només ens quedem a la superfície de tot això. I què t'agradaria que quedés d'aquest testimoni que acabes de fer, o del teu testimoni com en general, no? Què m'agradaria? Que quedés d'aquest testimoni que ens has explicat, què t'agradaria que quedés, no? D'alguna manera, que quedés present, no? Pues que una persona no escull una malaltia, llavors, independentment de com t'arriba això, crec que aquí hi ha un gran aprenentatge i que sigui molt benvingut si amb aquest aprenentatge pots compartir, pots interaccionar amb molta més gent. Ara parlem de les cures, és una paraula que utilitzem molt, no?, el tema de les cures. Com et sents després com t'has sentit, no?, o com et sents ara, després de compartir la teva història, no? Jo sempre explico, per exemple, en el meu cas, quan explico dels consums, perquè era una realitat, no? Una realitat que també tenia molta relació política en aquells anys, no? I no sé, no? Tinc aquesta impressió que en comptes de rebre-ho, no?, des de fora, com dir, ostres, una persona, no ho dic perquè sigui el meu cas, perquè no, però posar l'exemple, no? Una persona que ha fet consums de drogues, que no sé què, que ha pogut sortir d'aquest món per l'ajudar a la família, dels amics i no sé què, que ha fet després una vida, no sé, ha tingut la seva vida laboral i tal i qual, però, ostres, sempre queda que tu ets, o sigui, que tu t'has infectat perquè després drogues, no tot el que has fet després, no? I això doncs em fa molta ràbia sempre, no? Que quedi com aquell judici inicial de tu te lo has buscado, tu te tal, no? La culpa catòlica apostòlica romana que dic jo, no? I què t'agradaria dir com a tancament, no?, d'aquesta entrevista? Què m'agradaria dir? A veure... Doncs que per almenys entre les persones que som conscients, no?, dels reptes que encara tenim, que poguéssim accedir a, com dir, no?, proves de fragilitat, que puguem tenir una qualitat de vida que malauradament no hem tingut amb aquells efectes tan bèsties dels principis, i quan ens hem recuperat ens hem quedat amb moltes seqüeles d'aquells, doncs això, que tant de bo poguéssim tenir qualitat de vida.